J. Hernáiz patrocina este informatiu. El Departament de Salut de Gandia registra 139 casos de violència de gènere en el que porten dany. El dilluns comencen les obres del nou dipòsit de pluvials del Clot de la Mota. A motiu del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones, el Departament de Salut de Gandia ha fet públiques les dades dels casos de violència masclista que han registrat enguany. En concret, des del Departament de Salut de Gandia, que inclou els 31 municipis de la Safor i altres 10 poblacions de la Vall d'Albaida, s'han comptabilitzat 139 casos de violència contra les dones des de l'1 de gener de 2022 fins avui. Es tracta tant de violència física com a psíquica i sexual i fins i tot 7 casos de sospita de submissió química. Sobre estos casos sospitosos de submissió química s'ha pronunciat el comissari principal cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, qui destacava que havien sigut especialment durant l'estiu. És qüestió que crida l'atenció perquè jo trobo que la major part d'estos casos de submissió química s'han desenvolupat durant l'estiu. Diguem en el gran volum d'afluència de gent que hem tingut aquest estiu a la ciutat de Gandia i a la platja, en els festivals i en altres actes multitudinaris que hem tingut, jo trobo que sumava un poc moltes circumstàncies, no? Es va generar alarma social en aquesta qüestió i després s'han produït algunes situacions que han anat descartant-se o confirmant-se, doncs, depenent després ja de les investigacions i també de les atencions que ha fet l'hospital. Des de l'àmbit sanitari es treballa per detectar de manera precoç situacions de violència i coordinar-se amb altres instàncies per abordar les conseqüències sobre les dones. En concret, la detecció d'aquests 139 casos s'ha produït gràcies al sistema de garbella Sibio que s'utilitza en l'àmbit sanitari per a detectar possibles casos de violència de gènere. La clau per a esta lluita contra la violència de gènere està en la coordinació de totes les administracions i estaments implicats. En este cas, el comissari principal cap de la policia local ha insistit en aquest treball conjunt de l'atenció sanitària, judicial i policial per estar més prop de les víctimes en els moments de major vulnerabilitat. Per a lluitar contra la violència de gènere, la policia local de Gandia creava una unitat pròpia, la GESAMI, que s'encarrega de canalitzar tots aquests casos, encara que des de sempre s'ha prestat eixa atenció a les víctimes, però ara ho fan amb un equip més especialitzat i format. José Martínez Espasa també ha aportat les xifres de les atencions de la unitat GESAMI en este 2022, amb més de 300 consultes. Això sí, el màxim responsable de la policia local de Gandia ha apuntat que moltes d'aquestes atencions són consultes o dubtes de persones que estan afrontant moments difícils. El comissari principal cap ha detallat que aquest primer contacte serveix a més per a posar a disposició de les afectades els serveis jurídics o socials municipals, així com el centre de la dona. Per altra banda, també canalitzar els serveis de l'Oficina d'Atenció a Víctimes del Delicte, no? Que també té, diguem, una part de treballadors socials, d'advocats i advocades, que ajuden, no? Entonces, gran part d'aquests servicis pues, tenen que veure també en orientar. Alguns estan en processos civils de separació, de divorç, i la nostra feina és intentar estar pròxims, que és la nostra gran marca, a aquestes dones que en un moment donat es poden necessitar. No tots són situacions de violència, però és veritat que també són estadis previs a possibles situacions de vulnerabilitat o de necessitat. Este mateix dilluns, 28 de novembre, comencen les obres del nou dipòsit de pluvials del Parc del Clot de la Mota, a la platja de Gandia. Una inversió que compta amb un pressupost de 8 milions d'euros i que serà executada durant 24 mesos. Recordem que esta zona sofreix inundacions a causa de la pendent del terreny, a més de la reduïda grandària dels col·lectors existents, la proximitat de la Marchal i la mar, i totes aquestes circumstàncies han provocat, en no poques ocasions, problemes tant al sector hoteler, de la restauració i el comercial. El propòsit del nou dipòsit de pluvials del Clot de la Mota és reduir aquestes puntes d'inundacions de la zona del Grau i de la platja, millorant així el drenatge de les àvies. Es tracta d'una obra que no es veu, però que resulta fonamental per evitar inundacions. En definitiva, el projecte contempla la construcció d'un dels majors dipòsits de tota la província de València, ja que tindrà una capacitat de 11.000 metres cúbics, que és l'equivalent al volum d'aigua de 3 piscines olímpiques i mitja, com ha explicat el responsable de serveis bàsics a la ciutadania, Miguel Ángel Picornell. Per cert, que la iniciativa també abordarà una actuació integral en la superfície de la mateixa plaça, amb la finalitat d'integrar-la i convertir-la en una zona on els veïns i visitants puguen gaudir del parc de l'aigua, del voltant de 7.000 metres quadrats.
Dins de les activitats previstes per a commemorar el 25 aniversari del Conservatori Professional de Música José Climent d'Oliva, s'ha presentat el cartell i el logo commemoratiu que utilitzarà el centre educatiu durant tot el present curs. El seu creador, el dissenyador i professor Carlos Navarro Fito, ha explicat les línies d'esta composició basada en el cromatisme i les imatges, que representen les diferents etapes que viu un músic al llarg de la seva vida. Així està el logo de l'aniversari, que és, és un 25 en la clau de fa, que és un dels símbols més coneguts per als músics, que té un teclat i el 5 que té com un pentagrama. No? Bueno, i la idea és comptar, ixen tres franges cap amunt, que ixen de la idea d'aniversari, i són tres moments importants en la vida de l'ensenyança d'un músic. No? Entonces, uno, primer, és, ahí tenim a Mozart, que és el moment de la fascinació, que és el moment en el que tots decidim estudiar, no? Perquè sentim algo. Pel que fa al compositor i docent del centre, Joan Alborg ha comentat els esborranys de la composició que està creant específicament per al 25 aniversari i que serà estrenada per l'alumnat del conservatori a final del present curs. En aquests casos es sol fer el que es diu una obertura festiva, una obertura acadèmica, es podria dir, o una suite, una espècie de recull de temes. La idea seria centrar un poc en la ciutat d'Oliva o en la Safor, val? I bé, a partir d'ahí és on arrencarà la idea, l'obra. Per la seva part, el coordinador d'Extensió Cultural i Promoció Artística, a més del programa Erasmus Plus, Claudio Carbó, ha explicat el projecte formatiu que està treballant el Conservatori dins d'eixe programa europeu denominat Opera Omnium. Recordem que Opera Omnium és un projecte educatiu de mobilitat, en el qual quatre professors viatjaran a la ciutat de Bolzano. Després, el projecte continuarà amb una mobilitat per a l'alumnat, amb la idea i l'objectiu d'europeïtzar la formació i obrir l'horitzó de l'aprenentatge musical, així com portar Oliva per tota Europa. Que este any, si no passa res, en la primavera, farem una mobilitat de quatre professors a un centre italià a Bolzano. Bolzano és una ciutat al nord d'Itàlia, molt propeta de Salzburg i de Múnich, ciutats molt boigudes per Mozart, i cuna també de la música del segle XVIII. Per tant, serà una mobilitat en quant a aprenentatge per observació del professorat en el projecte Opera Omnium. Cap de setmana ple de futbol i també de bàsquet, el que anem a viure tant demà com després demà. La tercera ref torna este diumenge a partir de les 17 hores de les 5 de la vesprada en el partit que enfronta el Club de Futbol Gandia front al Silla Club de Futbol en el Guillermo Lagüe. El rival del conjunt Gandia arriba en la 12a posició i després d'empatar front al Patacona. Per la seva banda, el conjunt blanc i blau, després de perdre la setmana passada en el San Gregorio front al Torrent, espera tornar a la senda de la victòria. Ja en regional preferent, dos partits i els dos el dissabte a les 17 hores. En la Unió Esportiva Tavernes de la Vidigna rep en el Municipal Baller a la Unió Esportiva Canals després de que este conjunt deixara de tindre a la seva banqueta a Esteban Cana. Per la seva banda, el Club Esportiu La Font rep en la Plana al Club Esportiu Dénia, entrenat per el Oliver Diego Miñana, i on també està el jugador de la comarca de la Safor, Palau. Els dos partits, recordem, dissabte a les 5 de la vesprada. Ja en bàsquet, el Primer Unis pel Bàsquet Gandia juga el diumenge a les 19 hores en Novelda, front al Club Bàsquet Jorge Juan, per a intentar arribar al proper partit a casa, que serà un dels partits claus per als de Alejandro Mesa, en eixe últim enfrontament del 2023 en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, front a l'UCAM Múrcia.
Ota Arnaiz ha patrocinat este informatiu.